Així doncs, comencem amb la lectura del manifest. Hola, bon dia. Hola a tots. Sisplau, us demano una miqueta de silenci per la lectura del manifest. Hola a tots i gràcies per estar aquí avui, un dia tan referent per nosaltres. I ara donarem pas a la lectura del manifest. Aquest manifest s'ha treballat conjuntament entre ASEN Catalunya, el CIO, que és el Centre d'Iniciatives Ocupacionals, i la taula del tercer sector del districte del barri de Sant Andreu. El text parla de drets. I per què hem escollit parlar dels drets en el manifest? Doncs perquè està bé recordar-los, però també està bé revisar el que podem millorar per poder empoderar-nos i poder defensar-los, aquests drets. I per això hem fet una selecció dels que ens toquen més de prop, que considerem més rellevants. I sense més preàmbul, dono la paraula al Toni. Respecte al dret a la igualtat. Tots tenim el respecte, todos tenemos el derecho a hacer las cosas de manera autónoma. Está lloviendo. Està plovent. Bueno, no pasa res, vinga. Bueno, todo el mundo tiene derecho a tener a poder hacer las cosas de manera autónoma no. Déjame. No puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'arriba hasta les mans. Un continent sencer que m'ha mogut tot el mercat, no me'n puc treure